¿Cómo? ¿Despeinado o más despeinado? No, no, va peinado. Es va posar de genolls i es va deixar caure de costat. Es volia suïcidar. Ah, sí? Una mica més i es trenca les costelles i jo què sé. Sí, sí. Sí. Però no hi havia res al voltant? No, no, gespa. Bueno, menys mal no hagués sigut que hagués trencat alguna cosa. Sí, no. Amb l'intent. Y pensé que era eso de suicidarse era una locura. Claro. Que tiene que ser algo más rápido. Sí. No puede ser aquello, me tiro por la ventana. Un señor o un socio que tiene mucha experiencia, que es Miguel, bombero, le dije, oye, manera de suicidarse, porque él dijo que no podía venir, porque uno se quería suicidar desde el entresuelo. De l'entresol, sí. Des de l'entresol? Sí, va saltar des de I l'entresol. només es va fer una mica de mal al cap, se'l va obrir, però va dir al bombero, diu, això tens de saltar 7 vegades, per almenys, per poder-te suïcidar. Per poder-te fer una mica de mal, no? Jo el que vaig fer, un intent, I no... Tu vas fer només un intent, però vas fer, diguéssim, dolía, pero me hice daño. dijiste, no hago 7 más, no. Les intencions eren bones, el Sí. que li faltava era alçada. Ell, si s'ha quedat una miqueta baixet d'alçada, ell. I ell, pues, esclar, de genolls cap a la gespa tampoc no crec que pugui fer gaire cosa. Pero bueno, lo podemos volver a intentar, no hay problema. Bueno, aquí hi ha una mica de terreny. No hi pots saltar des del tercer esclavó. Ah, ¿lo sabes que he pensado en eso, Adiós, Gurú? adiós. Ja està, ja li has donat una idea. Em liada. Ja l'hem cagat. A veure què farà, ara ja està. Espera la pissarra. Espera la pissarra, la pissarra. Espera, doble. la pissarra en el suelo. Podium al revés. Sí, Podium al un revés. nivel 1 y nivel 2. Es decir, aquí ya estará salto. Aquí habrán 2 escalones, 20, 20, 40. De aquí a aquí habrán 40 centímetros y de aquí a aquí otros 40. Lo acercaremos a la... Tindrem de lligar amb un arnès per pujar. No, un ascensor pequeño con... Montacargues. Sí, ascensor. Montacargues. Què fas aquí dalt? Era el ridícul, com sempre. Era per veure-ho en perspectiva. A mi? Sí. El dibuix, no, el dibuix. No, tu no, que estàs molt vist ja. No, sí, però bueno, si vols tema jo et donaré, no pateixis. Bueno, no, si tu només cal posar-te una càmera al davant, si et deixes anar ràpidament. Como la estrellita Castro cuando ve una cámara. A aquest li costa poc, eh? Li dius, mira que t'estic gravant i el tio ja, hi ha una feinada ja per parar-lo.